La ciutat de Terrassa té des de fa 49 anys una cita marcada en vermell al calendari. Un acte, un esdeveniment, una nit, un premi. De noms n'ha tingut molts, quasi bé tants com els anys que compleix. Un punt de trobada de tot el teixit esportiu de la ciutat. Des d'entitats centenàries, clubs històrics, presidents il·lustres, jugadors olímpics i paralímpics, esports minoritaris, fins a reconèixer l'èxit de l'organització d'esdeveniments de primera categoria, com el Mundial d'Hoquei Herba femení l'any 2022 o el Champions Trophy de l'any 2006, celebrat a les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa. Sense oblidar la gran fita del 1992, on Terrassa va ser subseu olímpica i es va situar al centre de l'esport mundial. 5 dècades posant els valors de l'esport al centre. 50 anys d'esport fent ciutat. Per això hem visitat l'arxiu històric de la ciutat i 5 bones converses ens han servit per reviure aquelles fites esportives que no han oblidat. Tu tens algun costat favorit? No en tinc cap de bo. Jo tampoc. Però és que hi érem per feina. El primer... El museu està xulíssim. Doncs no hi he estat. Bueno, ja ens hem posat quasi d'acord, eh? Ah, sí? Però ja dic que ha sigut l'últim moment que he canviat de color. És el fruit d'un treball on el resultat, dintre de la ciutat i en aquella època, esportistes femenines hi havia poques. Aleshores va ser un gran honor, no? En certa manera és fàcil perquè el 87 va ser quan vaig guanyar el primer títol mundial, que imagino que va ser el fet que em donessin el premi i, evidentment, va ser un any de reconeixements. En els Jocs del Mediterrani vaig aconseguir 2 medalles d'or, una de plata i 2 de bronze. I suposo que de la meva trajectòria d'aquell any, del 1979, doncs campionats d'Espanya, rècords d'Espanya, la mínima per anar als Jocs del Mediterrani, suposo que van valorar això, els resultats de tota aquella temporada. Va ser el meu primer títol mundial, va ser bastant sonat perquè dintre de ser un esport minoritari doncs, va sortir a la premsa, a la televisió, també vaig ser el primer pilot de motociclisme que guanyava fora de carretera en curses off-road. Per tant, va ser un període innovador per nosaltres i que va tenir molt ressò, i també a nivell de Terrassa, que jo visc a Rellinars, encara per la proximitat. Al rebre aquesta distinció em provoqués el poder entrenar o buscar unes fites per millorar. Ja era el tarannà meu que feia l'esport que m'agradava, entrenava per aconseguir els objectius marcats pel meu entrenador. L'objectiu de qualsevol esportista és arribar al màxim, en aquest cas amb el trial és ser campió del món. Ho vaig aconseguir el 87, però ho vaig perdre el 88, per tant, després encara em vaig aconseguir 6 més. Jo recordo al principi que, fins i tot en el cas meu, o de fer professionalment qualsevol esport, em miraven com una mica aquest tio està sonat, perquè no hi havia tradició, no hi havia cultura, i per tant ho hem anat creant tots junts. Imagina't, 50 anys enrere, evidentment hi havia esport molt abans, però s'ha començat a reconèixer molt més en aquests últims anys. És el reconeixement a la feina feta, que són moltes hores que passem, o havíem passat, fent l'esport que ell es dedicava i jo em dedicava. Jo he fet molts metres a dintre de la piscina, aleshores un reconeixement, ostres, omple molt. Sí, és una satisfacció. Fixa't si és important que 38 o 40 anys després encara ens feu vindre, no? Per tant, encara us en recordeu i això és un orgull per nosaltres, no? Que hagis fet alguna cosa que quedi marcat a la història, no? Vaig veure com vas viure el fet de ser la primera nedadora espanyola que va baixar del minut als 100 metres lliures. Doncs la veritat és que amb molt orgull, perquè és el resultat d'un treball de moltes hores i el poder ser la primera, que sempre quedarà allà, sempre que algú busqui qui va ser la primera dona en baixar del minut amb els 100 lliures, sortiré jo. Quants fills tens? 2 fills, un noi i una noia. Vale. I els teus fills, el nen i la nena, s'han dedicat a
algun tipus d'esport a nivell competitiu? No. El meu fill, quan era petit, va començar fent també trial i això, però no tenia caràcter per fer esport individual. La meva filla ha tirat totalment per un altre camí. Quan era més jove, em semblava que em hagués fet molta il·lusió que fessin el mateix que jo, però després amb el temps te n'adones que realment han de fer la seva vida i potser és un encert, no? Perquè només em faltaria seguir-lo tot el dia fent el mateix, que és la meva professió, no? Què va representar per tu no poder participar als Jocs Olímpics de Los Angeles de l'any 1984 per culpa d'un accident de moto? Doncs quan em vaig trencar la cama em va caure el món a terra, perquè era la possibilitat de poder participar en uns segons Jocs Olímpics i a més estava treballant molt dur, i hagués aconseguit la mínima segur, perquè després quan vaig recuperar-me en una altra competició que ja no em va servir de res, vaig fer la mínima, però no em va servir. Aleshores, ho vaig passar molt malament. Però bueno, vaig seguir. Així es va la vida, de cops. Bona pregunta. S'ha posat les piles, Ha llegit, No, perquè m'ha fet gràcia, perquè dic, es va lesionar i pensava, bueno, doncs fent d'això. Diu, anar amb moto. Me cago en Déu. Em va caure la moto a sobre. No sé què va passar, però m'ha fet gràcia que dic... Una mobilet. Jo al món d'esport vaig abandonar molt ràpid. Però bueno, ja te'n farem. Vaig buscar parella, nòvio i tal, perquè si no, tio, no tens temps de fer tantes coses. I vaig començar la meva vida familiar, que diguéssim. Sí. Em sents? Sí? Va bé? El meu? Em sents, també? El teu pesa bé, Sena, no? És bastant. No s'entenc. En aquella època es feia un dinar, un sopar de gala i era un cap de setmana que jo estava jugant a hockey amb el Terrassa i estàvem a Santander. La comunicació era difícil i al vespre vaig rebre la trucada, que hi havia la meva mare que havia recogut el trofeu, li va fer molta il·lusió, vam estar parlant per telèfon i bueno, vaig rebre l'escalf del públic i després de les companyes que vaig poder disfrutar amb ell després. El recordo va ser una sorpresa, no m'ho esperava pas i ho vaig veure amb l'equip, perquè estàvem juntament amb l'equip i inclús, no recordo què era, però no tenia massa possibilitats d'anar i la gent em va insistir i me n'alegro, perquè després va ser una gran alegria. La fita va ser a l'or olímpic, que vam aconseguir amb l'equip de hoquei herba a Terrassa, a les Olimpiades del 92, de Barcelona 92. No, jo crec que m'ho van donar perquè va ser la primera vegada que aconseguíem una medalla de seleccions en un campionat d'Europa. Amb el waterpolo no aconseguíem estar entre els millors i jo crec que es va reconèixer en aquell moment aquell resultat. A Terrassa sempre he tingut molts bons esportistes, molts olímpics, jo que conec el hoquei, i en waterpolo també hi ha sigut molts olímpics, i sempre ha sigut difícil. Per això sempre com a terrassenc, guanyar el galardó ha sigut com un goig, perquè competeixes contra molta gent. Però jo quan me'l mirava d'esportista amateur, al principi ho veia molt lluny perquè l'esport masculí ens donava 1000 voltes al femení. Vull dir que al 92 sí que li vam donar la volta, l'esport femení ha evolucionat àmpliament. Era un món que quan érem joves recordem tots que hi havia com un adhesiu que posava Terrassa la ciutat més olímpica i sempre havia somiat que alguna vegada jo pogués comptar. Jo recordo que va ser un impuls. Era jove en aquell moment, encara em quedava anar als Jocs Olímpics i continuar uns quants anys més jugant amb el primer equip, sempre d'aquí del Club Natació Terrassa, fins que al final ja vaig posar, al cap de 4 anys més tard, ja vaig posar punt i final i em vaig passar a l'altra part del món de l'esport, que és la de l'entrenador. Rafa, et volia preguntar, que vas rebre el galardó com a millor esportista, si et deixessin triar entre entrenador i esportista, quin galó et quedaries? Jo crec que com a esportista. Crec que quan ets esportista ho vius d'una manera diferent, quan ets entrenador ja... Inclús si pots intentes passar desapercebut, no? Però la feina és molta més, a vegades. Sí, és molta més. No dic que no sigui meritori, però aquest reconeixement públic com a jugador, com a esportista, jo crec que al final el món de l'esport és l'esportista, no? Tota la raó. I fa molta il·lusió. Però quins records tens de la preparació dels Jocs Olímpics de Barcelona? Però realment va ser una preparació
com un esport femení de hoquei que mai es havia fet. Després, quan tens el premi, doncs clar, ho recordes amb més il·lusió que no pas el patiment que vam tindre, no? La recompensa va valdre la pena. Va valdre la pena, no? Va valdre la pena. Sí, home, sí. Durant el camí no saps si tindràs recompensa i es passa malament, però bueno. No, clar. Això és el que Podem tindre molts bons moments, vam riure molt, vam fer moltes festes, ens ho vam passar molt bé, i després sabies patir al camp, que jo després sempre dic, és millor patir al camp que no quan estàs jugant als Jocs Olímpics. Els esportistes tendim a parlar de les preparacions, que és molt dura, com ha de ser, si no? Com ha de ser, sí, és que si no... Però, bueno, ho has dit amb un somriure, no? Està bé. Sí, perquè tinc molt més records positius que negatius, perquè, vull dir, ens ho vam passar molt bé, Vam patir molt, físicament vam evolucionar molt, i si vols evolucionar físicament vol dir molt esforç, però al final ens ho passàvem molt bé amb les companyes, que és el que queda. Molt bé. Ho sento, Marc. Ha anat justet, això, i 13. Sí, l'altre dia ho dèiem, És curiós que acabés amb hoquei, Laura, natació, i dius els dos allà a punt de sortir al camp, i dius, hòstia, qui collons ho hagués dit, això? Clar, que li vaig dir, hòstia, mira quina foto. Anaven a sortir els dos al camp a la vegada, i diu, qui ens ho hagués dit fot no sé quants anys, Què hem dit, els dos? Sí. Sí. Ja diràs. Sí. Ai, mira, cada tenir... Doncs jo ho recordo amb molta il·lusió perquè era un guardó que ja esperava 2 anys abans, però la sort o mala sort en aquell moment de coincidir amb el Xavi Hernández doncs no era fàcil emportar-se'l, i quan me'l van donar el 99 realment ho esperava. Va ser un reconeixement que el recordo diferent, no? Una mica de la teva gent, de la gent de Terrassa, coneixies a periodistes, vull dir, una mica del teu entorn, no? I sempre ho fa diferent i ho fa especial i bonic. Sempre he dit que considero que mai me l'han donat quan realment he fet els meus màxims triomfos, logros, o no sé com dir-ho, de la meva carrera esportiva, perquè l'any que vaig quedar campiona d'Europa no el vaig guanyar, l'any que vaig fer medalla d'or als Jocs del Mediterrani tampoc el vaig guanyar, i el vaig guanyar l'any 99, doncs que bueno, era un any de transició, no era ni un any olímpic, era un any que hi havia hagut europeu, i després el vaig tornar a guanyar l'any 2001, que havia quedat 5è del món. Va ser un any especial, va ser un molt bon any, tant a nivell personal com d'equip. Recordo, això va ser el 2008, a la gala del 2009, però per l'any 2008, havíem quedat segons dels Jocs Olímpics de Pequín, havíem fet la medalla de plata. Portàvem 5-6 anys sempre pujant al podi amb la selecció. Al final també es va sumar el fet que se'm va donar el Premi de millor jugador del món de hoquei el 2008 i els grans resultats de la selecció, perquè al final era una generació de jugadors, entrenadors brutals, no? I suposo que es va juntar tot en el mateix moment i aquell any sí que es va decidir donar-me'l. Suposo que deu ser la suma de tot, no? Home, jo crec que de l'esport terrassenc i de l'esport en general era una molt bona època. Jo tinc molt bons records. Jo crec que el Pol pensarà el mateix. Els que ens vam conèixer aquella època encara som amics ara, no? Vull dir, era d'aquestes generacions que et coneixies sent nens, que cada un feien els seus èxits esportius amb el seu camí esportiu, però que després dels anys tot allò construït ha seguit, va sortir moltíssims talents. Un dels exemples és el que explica el Pol, que costava molt guanyar l'esportista de Terrassa, no? L'esport es viu intensament a la ciutat i això al final també fa que surtin bons esportistes i que la ciutat es respiri aquest ambient de salut i esport. El premi era una mica just quan, parells anys després d'haver explotat, no? Jo vaig fer el meu primer rècord d'Espanya absolut amb 17 anys i el primer premi va arribar 2 anys després, el 99. A partir d'aquí va ser quan va ser l'explosió de la meva carrera esportiva, de la medalla de plata al Campionat d'Europa, la medalla després posterior d'or al Campionat d'Europa, 5è al Mundial, i tot això va passar des de l'any 97 fins al màxim èxit que va ser el 2004. Però la meva carrera va seguir fins al 2008, que em vaig retirar, que és quan
el Pol va guanyar el seu. Va ser gràcies a mi, que em vaig retirar. Perquè no hi eres, no? Ostres, no, clar, jo estava ja al final, sí, els últims anys de la meva carrera, el vam guanyar el 2008, per tant, 30 anys portava ja, no? I per tant, bueno, estàvem als últims anys de lo que és la meva activitat allò a tope amb el hoquei. Sí que quan vam començar, també el 96, no? Ens el van donar per la medalla de plata als Jocs Olímpics d'Atlanta com a equip, i per tant al principi i al final va ser exitós en quant a la nit de l'esportista de Terrassa. Parell de preguntes. Bueno, va, vinga, va. Aviam, dispara. Què se sent a ser l'esportista de la ciutat que més Jocs Olímpics porta a les seves esquenes? Orgull dels objectius i dels reptes aconseguits, no? Perquè no és fàcil, tot esportista sap que hi has de dedicar moltes hores, és superexigent, però ja està. Jo el que vivia era el dia a dia. Jo vivia els partits a partits, els campionats, m'ho passava molt bé en el moment, intentava disfrutar del camí i després els resultats van anar venint, no? Però jo penso que l'important és disfrutar del camí. Està bé l'esport amateur, no? Quines diferències creus que hi ha entre l'esport amateur? Sí, està bé. Quines diferències creus que hi ha entre l'esport amateur semiprofessional actual i el que vam viure nosaltres ara fa uns 15 anys, més o menys, no? En moltes coses han tingut la sort, la generació d'ara, de portar certes tecnologies al món de l'esport que nosaltres les veiem així passar o acabaven de sortir. Jo crec que s'ha avançat moltíssim a nivell de preparació. Jo ho he pogut comprovar en la meva segona etapa que vaig tornar a nedar després de ser mare. Vaig passar per aquestes metodologies noves d'entrenament. I això, vaig nedar amb els màsters i després vaig tornar a passar els absoluts. I fins que no vaig fer pòdium, d'absolut no vaig plegar una altra vegada. O sigui, eren com reptes, no? Això em va donar un aprenentatge de dir, ostres, quan han canviat les metodologies d'entrenament, com perquè jo pugui tornar a estar en forma i fer pràcticament les meves marques, havent tingut 2 fills i havent estat parada 6 anys. Penso que l'esport amateur, amb algunes coses, evidentment, ha avançat molt i que n'hauria d'avançar molt més, perquè espero que els nostres fills algun dia puguin disfrutar d'un esport una mica més professionalitzat. Tu ets l'experta que portes això de... Jo el que pregunto i contesto i ja està. No, però vull dir que tu domines això de poder parlar i fer preguntes. De fet, li haig de fer 2 preguntes, em vas dir, no? Les tens ja? No. Bueno, veus, això està bé, improvisa, jo no, jo les tinc apuntades. Hòstia. No, aniré una mica sobre la marxa, a veure... Ara segueixes competint o no? No, ja no. Estem els 2 finito. Jo crec que arriba un moment... No, jo vaig acabar molt fins a... Però bueno, tu almenys vas ser mare i estaves encara allà. Sí, bueno, tenia contracte, però no vaig arribar. Recordo molt especial, no? Perquè jo era una persona, o sempre he sigut una persona que he intentat portar el nom de Terrassa arreu on anava. He jugat mundials, he jugat europeus, he guanyat títols amb els equips i sempre portava la meva bandera de la ciutat a la motxilla i a la maleta allà on anava. Per mi va ser molt especial, perquè era la meva ciutat, un reconeixement, doncs no només a aquell any, no? Era, jo crec que més un reconeixement també a tota la meva carrera fins en aquell moment. I va ser un moment que per mi va ser un d'aquells que marques amb una estrelleta a la teva carrera perquè la teva ciutat et reconeixia i això poques vegades passa. Jo crec que venia de ser nominat a esportista promesa i jo crec que va ser el primer any que anava com a esportista de Terrassa, no? I va ser una sorpresa, perquè al final són molts anys que portes entrenant i veure't recompensat ja a nivell entre els millors de Terrassa, no? A nivell de futbol, de hoquei, i que m'ho emportés jo va ser una grata sorpresa. Jo sempre dic que Terrassa som la ciutat amb més olímpics del món, per metre quadrat, és així. Llavors, al final lluites amb molts olímpics que han pogut participar o molts esportistes professionals que ja estan.
A més, jo recordo perfectament els anys que havia estat nominada a Promesa o al Premi de Millor Esportista i era que no coincideixi amb any d'Olimpiades perquè ja saps que no el guanyaràs. Ja era com, està claríssim que no, és que hi ha nedadors molt importants, hi ha paralímpics, hi ha jugadors i jugadores de hoquei, handball, waterpolo, vull dir, és una ciutat on l'esport està tan present que guanyar aquest premi, jo crec que els dos segurament pensarem el mateix, encara era més important o agafava més importància el fet de guanyar perquè et veies rodejada de tanta gent important, no? I que tu fossis el guanyador era com... xocava i tot, no? De dir, estic rodejada de tota gent important a la gala que han guanyat moltes coses i de sobte sóc jo la protagonista. És difícil i és un orgull també que a Terrassa hi hagi tant esportista reconegut arreu del món, realment, no només aquí. Jo no vaig canviar, jo no recordo tampoc que el premi sigués un abans i un després per això mateix, perquè era un reconeixement a tot el que estava fent i volia dir que si ho estava fent bé havia de seguir així. A partir d'aquí, molta il·lusió de tornar a ser nominada, de tornar a aquests premis i de ser avui dia aquí i ser partícip d'aquest documental, d'aquest moment tan important de la ciutat i acompanyada de tants i tants esportistes que han fet història d'aquesta ciutat. Jo recordo, al final, clar, en el meu moment va ser com l'impàs de ser esportista jove a saltar a l'èlit. El 2013 va ser el Campionat del Món que es va fer a Barcelona. Jo crec que premis com aquests donen força per seguir lluitant i per seguir sumant i per seguir millorant el teu rendiment. Jo les tinc preparades aquí. Tinc una xuleta. Si les trobo. Bueno, tal com has dit, has portat Terrassa a diferents fites o a diferents esdeveniments. Què portaves? O sigui, què t'enduies? A la maleta, no? A la maleta. Jo a la maleta sempre anava la meva bandera de Terrassa. La bandera i jo sempre he sigut molt dels castellers, dels minyons i recordo també que quan me'n vaig anar a Londres portava el mocador dels minyons ficant de la maleta i eren coses que a mi em feien sentir més a prop de casa. Vaig anar a Canadà a jugar al Mundial i la maleta anava a la bandera, vaig guanyar títols amb el Barça i sortia al camp amb la bandera. Jo crec que estarem d'acord en que Terrassa, a part de tota aquesta importància esportiva, és també un exemple en quant a premis. La gala de l'esportista és un acte i un reconeixement que en molts pocs llocs es fa i jo crec que Terrassa té molta importància i és un fet o un acte, un esdeveniment, millor dit, que cada any la gent l'espera. Què és el que et fa, més enllà de l'esport i d'haver sigut premiat, què és el que et fa sentir orgullós de ser terrassenc d'aquesta ciutat? La gent, el caliu que hi ha, o sigui, la gent que forma part del món de l'esport de Terrassa, jo crec que som molta gent, però jo crec que ens uneix tot en un mateix camí, que és la nit de l'esportista, la gala de l'esport de la ciutat de Terrassa. Jo també, tinc allà a la meva habitació antiga com un museu allà de la meva mare tot i jo li vaig portant coses. Cada vegada que em donen alguna cosa li dic, m'ho hem portat tu. La Laura Roca ja estava guanyant de tot, La Roca ja, sí. Ha anat així una mica un al costat de l'altre. Pues decideix tu on vulguis. A mi m'és igual també. Així? Sí, així no és normal. Tela. Sí, ja... 50 anys, doncs imagina't. Sí. Bueno, és una sort, no? Al final jo crec que són part de la història, no? Sí, clar. I més ara que estem mirant els diaris, o sigui que al final acabem de veure un diari que és del 83, o sigui, formar part de tota la gent que ha anat passant per la ciutat i que ha sigut esportista i li han pogut donar el premi, doncs és una sort també. Bueno, i a sobre això, que Terrassa també som una de les ciutats amb més olímpics, no? I és com guanyar també el guardó amb el nivell que hi ha aquí, hosti, està molt guai, la veritat. Però bueno, si viatges molt, tot això està molt bé, perquè si t'enganxa a un altre lloc...
Sí, aviam, jo crec que la primera vegada que guanyes el guardó, el millor esportista, doncs tens molta alegria i molta emoció, no? A sobre, jo crec que els moments previs tens nervis del fet de compartir nominació al costat de grans esportistes i també una mica amb l'incògnita de qui guanyarà. Jo també en tinc uns quants, però el primer que vaig rebre, em recordo que a part era recent, no? En la meva carrera esportiva, al final era peque, per dir-ho així. Llavors ho recordo amb molta alegria, no? De poder-ho compartir ja no només amb, com ha dit la Sara, i tots els esportistes que hi eren en aquell moment, que tenim la sort de ser ciutat olímpica. Bueno, jo he guanyat 4 vegades el guardó a millor esportista de Terrassa i sí que és cert que en totes elles havia participat o a un campionat del món o a un joc paralímpic i també en totes elles m'havia pujat en més d'una ocasió al podi i per tant, crec que ara recordar que també en 2 d'elles vaig quedar campiona del món, així que és la màxima fita que pot assolir un esportista i a sobre que et reconegui la teva ciutat, aquest reconeixement pels teus èxits, pel teu esforç, la veritat és que fa molta il·lusió. Cada premi o cada vegada que he estat nominada, ja tant sigui com a promesa o després com a millor esportista, al final han sigut després d'un any excel·lent d'aconseguir moltes fites importants, ja siguin medalles mundials, medalles europees o alguna medalla olímpica, com va ser el cas després de Tòquio. Quan estàs nominada per l'esportista saps a sobre que a tu et toca l'última nominació. És a dir, abans ja passen les diferents categories i veus cada una i només veus l'esforç i totes les coses que han aconseguit, ja sigui des de l'esport escolar, els entrenadors, les entitats, tot el col·lectiu de l'esport i diu és que podria guanyar qualsevol d'aquell grup. Jo no diria rivalitat, però sí que hi ha ambició que té la ciutat. Al final no és només una paraula quan diem que Terrassa és una ciutat esportiva i una ciutat olímpica, al final són números també i nosaltres sabem els companys amb els que ens estem guanyant aquell puesto, aquell premi, que com bé dius és superimportant ja només per la teva carrera com a terrassenc. Jo crec que el fet de guanyar un guardó també el que et dona és encara més força, més energia, perquè saps que la teva ciutat valora els teus èxits i el que vols és encara poder aportar més, ja no només en l'àmbit personal, sinó també jo penso que ets un referent de cara a moltes persones, nosaltres en el món de les dones, jo també en el món de l'esport adaptat, un mirall on altres persones es poden reflexar i penso que això tenim encara a poder donar una mica més de tu a les pròximes competicions perquè al fi i al cap són reptes, cada temporada tens reptes diferents. Jo he participat en molts europeus, molts mundials i 5 Jocs Paralímpics, però tot i així sempre volem més, volem guanyar més medalles, més èxits i mai tenim suficient perquè jo crec que és aquesta ambició que tenim els esportistes, així que és com un tornar a començar, no? Què significa per tu competir en equip? Què significa el teu equip per tu? Per mi, el meu equip, jo diria que és família. És família perquè al final passo més hores amb elles que gairebé amb la meva família. Al final, quan estem concentrades amb la selecció, som una petita família que ens hem anat creant, amb les que venen, les que ens quedem i les que van sortint, però al final jo crec que també és una cosa molt bonic que m'ha donat l'esport col·lectiu i que les estimo molt. Al final, amb elles he guanyat grans coses, o sigui que al final... Clar, totalment. És que a sobre totes us podeu sentir identificades en com us trobeu, els nervis de competició... Tenim el mateix objectiu, al final totes és... Si no anem totes a una, no arribem a l'objectiu final, llavors és molta... Sí, som molt pinya. Després de fer memòria d'aquests últims 50 anys d'esport a Terrassa, cal mirar endavant per continuar sent una ciutat referent a nivell esportiu. L'esport a Terrassa són tantes coses que la millor manera de definir-lo són els valors dels seus esportistes. Per mi l'esport a Terrassa és olimpisme. Brutal. Gran. És passió. Creixement constant. Gran. És olimpisme. És orgull. Potent. És diversitat.